Hola, benvinguts una setmana més a Medi Ambient, el primer de la tardor. Estem davant un riurau de Massarrojos, molt a prop de la ciutat de València. I és que avui els anem a contar què eren i per a què servien aquestes construccions que formen part del nostre patrimoni natural i cultural. Després ens endinsarem en els espessos canyars del Parc Natural de l'Albufera per a veure el creixement de la colònia de garses. És temps de Medi Ambient. Comencem. És tot un símbol importantíssim d'una època esplendorosa de respecte a l'ecologia, d'economia puixant, importantíssima, i de tota una sèrie de coses que en l'actualitat sembla que estaven oblidades, però la societat valenciana necessita saber com és la seva història, què ha passat, i no pot deixar arraconats els riuraus. Hoy estamos haciendo dos labores. Una de ellas es el censo de esta colonia en concreto de garzas, y luego junto a ello también se están anillando los pollos grandes de las especies que están aquí criando ahora. El riurau de Massarrojos a l'Horta Nord és el més gran dels que s'han descobert. Servia en l'elaboració de panses per a protegir el raïm de la rosada durant els períodes d'assecat. Els edificis eren molt abundants, sobretot al segle XIX a la Marina Alta, perquè allí era on estava concentrada la producció de panses. Però a mesura que va anar caiguent la demanda, els edificis van anar sent abandonats. Ara l'associació Riuraus Vius està treballant per a la protecció i conservació d'un llegat que forma part del nostre paisatge agrícola. A banda de les cases per a viure, la humanitat ha creat nombroses construccions que tenen una finalitat estrictament agrícola. Algunes són ben sòlides, com ara les construccions de pedra en sec, que reben diferents noms segons les comarques. Cabanes al Maestrat, Cadufàs a la Safor, Cucos a la Serra d'Énguera. Altres són molt senzilles i de materials febles, com ara les casetes que s'utilitzaven per assecar la ceba a l'Horta de València i algunes comarques veïnes. A la Marina Alta el problema era assecar el raïm de moscatell per a convertir-lo en pansa, i la solució que va donar la saviesa popular va ser el riurau. La Marina està plena d'ulls. Milers de xalets han integrat estos arcs, tan característics de l'arquitectura popular de la comarca, per a les seues terrasses cobertes onalles. Però no és el mateix un riurau que una nalla. La nalla o porxe forma part de la vivenda. El riurau, en canvi, és un lloc de treball i no té luxes ni refinaments. Els riuraus són unes construccions que van aparèixer per terres valencianes el segle XVIII. Són les primeres referències que tenim. Normalment estan construïts en pedra o també en rajola, encara que en la Marina solen ser, sobretot, construccions de pedra, teules dalt la teulada i per dins canya. I la canya és canya bruta, per dir, canya sense pelar. Hi ha que tenir en compte que els riuraus eren llocs per a treballar, i això és una de les coses que es diferencia de les nalles. Les nalles són llocs que es preparen bé per a viure, estan emblanquinades, empissades, no es veuen les canyes, mentre que el riurau, la canya està a l'aire i no té... Generalment el riurau no té ganes de crear bellesa. És un lloc fet per a treballar. El riurau apareix com a conseqüència d'una gran innovació en el procés de fabricació de la pansa. Des de la més remota antiguitat, el raïm es posava a assecar tal com es collia de la vinya. Ara bé, cal tindre paciència, perquè la pell del gra és impermeable i fa que l'assecatge dure al voltant d'un mes. En canvi, si foradem d'alguna manera esta pell, l'evaporació del suc es completa en 3 o 4 dies. Algú, i ja ens agradaria saber qui, va descobrir que hi havia una tècnica que podia agilitar molt aquell procés d'assecat, i era fer una mena de brevatge amb calç, cendra i algunes herbes, i això produïa un tall en la pell. Aquest tall feia que després aquell procés
pràcticament en una setmana estava solucionat. Ja teníem el raïm sec i dispost a llançar-se al mercat. Clar, el problema va vindre que la pansa de sol, si es banya o la rosa li pega, no li pot fer mal, perquè està recoberta per la pell, però el tallat aquell de la pell fa que els fongs ataquen i ja no val per a vendre. Normalment al mes d'agost no plou massa, però sí que hi ha rosades. I sembla ser que això és el motiu pel qual van aparèixer els riuraus. Encara que posteriorment també apareix el que es diu la ceranda, que és una espècie de bous en terra, en unes veles, també per a protegir aquell raïm escaldat per a que no es farà malbé. La paraula riurau és d'una etimologia incerta. Parlar d'etimologies, en el cas d'una paraula com riurau, és ficar-nos en un vectigal. I Coromines diu que és una paraula d'origen àrab, però els arabismes en Coromines s'han d'agafar en pinces. I sigui com vulgui, el fet d'un origen àrab plantejaria dubtes, perquè la paraula riurau no es documenta sinó al moment de l'esplendor de la pansa, i clar, pensar en una paraula d'origen àrab que durant tants i tants segles potser estava viva en l'oralitat, però no apareix en la documentació, significa com a mínim un problema. Està clar que el riurau és un invent prou recent. Per què Cabanilles no el menciona quan el 1792 descriu la fabricació de la pansa a Benissa? Encara que ja s'utilitzava la tècnica de l'escaldament, el moscatell es posava al sol sense més protecció que l'esperança. En esta parte del reino se hace más pasa que en la occidental y de mejor condición, por provenir de en gran parte de la uva llamada de moscatel, que reducen a pasa cogiéndola madura y escaldándola con lejía. Si hay peñas limpias en las inmediaciones, se tiende sobre ellas la uva escaldada, y si no, sobre cañizos o plantas preparadas para este fin, que suele ser la Artemisia campestris, llamada por eso vulgarmente bocha o herba pansera. Déjase allí unos 3 días según la fuerza del sol y al tercero o cuarto se vuelven los racimos de arriba abajo para que se sequen perfectamente. Si la pasa se encierra antes de haber perdido toda su humedad, padece daños y alguna vez se pierde enteramente. La pansa va ser tan important per a Dénia i tota la Marina com la taronja ho és encara per a la Ribera o la Plana. Des del final del segle XV hi ha referències a la producció i exportació de panses a Xaló, però és al Déneu quan pren característiques de gran indústria. Al llarg d'aquest segle, la població de Dénia es va multiplicar per 6 fins a arribar als 12.000 habitants. El punt màxim es va assolir el 1875 amb més de 40.000 tones exportades. El diner corria per la capital de la pansa. Es van obrir casinos i teatres i es van construir nombrosos edificis senyorials. Jo trobo que és un dels episodis claus de la història recent de la comarca, el temps de l'esplendor de la pansa, que dibuixa una ciutat, la ciutat de Dénia, amb la seva embranzida econòmica i que fa de Dénia i de tota la comarca de la Marina Alta un referent equiparable al que tenia històricament quan Dénia era la capital d'un regne, que així ho era en temps àrabs. Tant era el comerç que es va haver d'ampliar el port amb el que encara s'anomena Moll de la Pansa. Dénia tenia línies regulars amb Londres i altres grans ciutats. El Regne Unit era el primer comprador perquè les panses són un ingredient imprescindible del pastís que els britànics mengen al Nadal. Molts anglesos es van instal·lar a la ciutat fins al punt que van construir un cementeri protestant. Uns altres clients importants eren els Estats Units i el Canadà. Però al final del segle XIX, Grècia i Turquia van entrar al mercat amb panses sense pinyols, anomenades respectivament corints i sultanes. Va ser un colp molt dur per a la Marina i per acabar-ho de complicar, el 1904 va aparèixer a Pedreguer la plaga de la filoxera, que va afectar ràpidament totes les vinyes de la comarca. La filoxera és una plaga que produeix un insecte, un àfid, de la família dels pulgons o dels polls, que és originari de l'est dels Estats Units, d'on se va estendre a Europa. Hi ha formes alades que reprodueixen sexualment la plaga i així